Gràcies, Oriol. Ara li toca parlar al Joan Albert Adell, doctor arquitecte, professor de l'Escola de la Salle, de la Facultat de Geografia, amb un extens... Ell parlarà de la intervenció en dos monuments que abans comentàvem del tema aquest de les línies que es marquen en el territori i deixo per parlar del tema de l'aqüeducte romà de Tarragona i de la Pedrera del Mèdol. Bon dia. Abans que res, agrair els que heu vingut i agrair sobretot a la direcció del curset d'haver-me convidat a presentar aquests dos treballs que són relativament recents i que, dintre del context en què s'ha desenvolupat el curset, representen una baixada, no ho diríem que un descens als inferns, però sí una baixada a una realitat tangible, a embrutar-nos de morter, a embrutar-nos de cascots, de pujar les bastides. És a dir, parlarem d'obra pura i dura. Obra pura i dura en dos elements que, per atzar, vam intervenir-hi en els últims 6 anys i que els dos representen formes d'ocupació o d'explotació del territori. Per una banda, parlaré, amb el poc temps que disposo, de la intervenció de rehabilitació de la pedrera romana del Mèdol que va executar Abertis i de la intervenció en l'aqüeducte de Tarragona. La pedrera romana del Mèdol és un exemple meravellós de l'explotació dels recursos naturals del territori i del fòssil que ens han deixat. Com ara el professor Olesti comentava, el de les mines pel sistema de Ruïna Montis, d'Isòvol, o les Mèdules, o tants altres llocs, la pedrera del Mèdol és també un paisatge artificial generat per l'explotació del territori. I l'altre edifici, o l'altre monument en el que hem intervingut, l'aqüeducte de Tarragona, o millor dit, un dels ponts de l'aqüeducte de Tarragona és un exemple de la generació d'infraestructures per les noves necessitats urbanes de les ciutats romanes que no feien falta, aparentment, en les societats anteriors i que, si existien, no tenien el nivell de monumentalitat o de grandiositat que tenen en aquesta època. Malgrat les diferències essencials que hi ha entre tots dos edificis o espais, hi ha una qüestió que els és comuna i que té molt a veure també amb el que ha comentat el professor Olesti ara fa un moment, que és la seva extrema fragilitat. Fragilitat tant des del punt de vista de les agressions, i en veurem alguna, que provoquem els ciutadans sobre el nostre patrimoni o sobre el nostre territori, sinó la fragilitat intrínseca del propi objecte per les condicions de la seva natura geològica, per les condicions de les seves especificitats biològiques i, per què no dir-ho, de la falta d'ús que n'han tingut. Bé, en primer lloc, la pedrera romana del Mèdol va ser una intervenció plantejada per la propietat, Abertis, per valoritzar la pedrera i fer-ne un estudi aprofundit. Val a dir que en tots dos exemples el nostre treball ha estat, com a mi m'agrada moltes vegades dir pels que en coneixen, que la feina dels arquitectes és moltes vegades de fer de director d'orquestra. I si tens uns mals solistes o uns mals professors, la cosa no funciona. Aquí, aquest exemple, aquests dos edificis encara són més exagerats en aquest sentit. Aquí el treball nostre va ser coordinar fonamentalment una colla d'equips, evidentment pluridisciplinars, en els quals intervenien biòlegs. En el cas del Mèdol, la part biològica es va encarregar el professor Martí Boada i la professora Anna Zaonero, geòlegs vinculats, en aquest cas, com en l'aqüeducte, al Laboratori de Materials de la Universitat Politècnica de Catalunya, amb la professora Muñoz i el professor Rossell, l'excavació arqueològica, imprescindible per conèixer la realitat amb la que estem treballant, que en el cas del Mèdol va ser a càrrec de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i en l'aqüeducte per part de l'empresa Nèmesis, i en el cas de l'aqüeducte també el treball del Departament de Construccions
de la UPC, dirigit pel professor José Luis González, i el professor José Luis González, Albert Casals i Pere Roca, que ens van determinar per què i com s'aguantava el pont, i això en parlarem més endavant. Al Mèdol, en què ens vàrem trobar? Ens vàrem trobar, en el moment de començar, en un espai selvàtic, deixat, amb una vegetació exuberant absolutament lliure, vegetació que responia a un concepte pretesament ecologista o ecològic de la natura selvàtica, que en el moment d'intervenir es va comprovar que hi havia un primer problema, que era la possibilitat que un d'aquests pins de quasi 30 metres d'alçada caigués i trenqués l'agulla del mèdol, que és l'element singular de la pedrera. Val a dir que només el primer dia que estàvem repassant el perímetre del mèdol amb el professor Martí Boada, professora Zaunero i els tècnics del Departament de Medi Ambient de la Generalitat, que era un dia de vent, vam veure com queien 6 pins, no aquí a la zona de l'agulla, sinó en una altra zona de la pedrera. Evidentment, el primer que es va fer va ser programar la neteja. Programar la neteja en la qual es van talar més de 300 arbres, bàsicament els pins i els lledoners, i perquè no vam cedir a les pressions de Medi Ambient i del professor Martí Boada que encara en talléssim més. Perquè el pretès ecologisme de deixar la natura salvatge el que estava fent era creant una natura importada al segle XIX en el Clot que estava destruint una vegetació autòctona d'un extraordinari interès, però que no es caracteritza pels arbres, sinó per una vegetació rastrera. Aquí hi ha una zona, que hi ha el Hieronymus Sanguinis Christi, que és un geroni nan que és endèmic només d'aquesta zona, que va obligar a acotar zones de l'obra per no trepitjar-lo, i tota una sèrie de plantes que creixen en els fronts d'explotació i que són les responsables de la carbonatació del front d'explotació. Plantes que alliberen carbonat de calç que s'incorpora a la roca i l'endureix. Per tant, aquí se'ns va acusar, com passa sempre, que havíem talat un pulmó natural i que havíem fet, quan en realitat l'opinió dels biòlegs, i el professor Martí Boada en aquest sentit és una autoritat en la matèria, doncs era que el que s'havia de fer era tallar molt més del que s'havia fet i al mateix temps que alliberàvem el monument d'uns paràsits, com podien ser els pins i els lledoners, ens permetia conèixer la realitat del monument i començar-lo a estudiar. En el context de l'actuació, Abertis volia potenciar el valor cultural, pedagògic o de visita de la Pedrera i s'ha construït un petit edifici adossat a l'àrea de servei, que és aquest cos aquí afegit, que això és el cos de l'àrea de servei, en direcció sud, i es va construir aquest petit edifici de recepció i d'audiovisual per introduir el públic a la Pedrera, que està a 800 metres d'aquí. Aquí vam utilitzar un mecanisme de definició d'un sistema de pèrgoles que envolten l'edifici de l'àrea i que ens permet generar un llenguatge arquitectònic que ens identifica l'espai de recepció amb el propi espai de la Pedrera. Aquest és l'edifici de recepció, en l'àrea de servei. Aquesta és la sala, diguéssim, una sala perquè hi caben 100 persones per esperar-se a poder entrar a l'audiovisual, la sala de l'audiovisual, en la qual, per aconseguir un confort acústic, es va tractar la paret d'una forma molt fonoabsorbent, però que reproduís la imatge de la Pedrera per convidar a la gent que no sap el que anirà a veure el que es pot trobar un cop hagi vist l'audiovisual i faci els 800 metres fins a la Pedrera. A la Pedrera s'hi va fer una operació de neteja, ja us dic, exhaustiva. El criteri era que tot aquell arbre que pogués trencar l'agulla o trencar un front d'explotació en caure quedés tallat. Per això ja ho veieu la despejada que hi ha, però alguns arbres que no representaven perill es varen deixar. Contra, ja us dic, el criteri fins a un cert punt dels biòlegs que consideraven que s'havia d'haver aprofundit més. Aquesta és l'agulla. En aquesta part d'aquí ja veieu que hi ha una protecció i és que
degut als estudis geotècnics que se van fer amb motiu de la restauració, hi ha unes zones... Primerament, es va tancar l'accés al clot i dintre del clot, en cas que hi hagués accés vigilat amb grups guiats, hi ha unes zones acordonades que no s'hi pot entrar per perills imminents de desmoronament dels fronts d'explotació. Hi ha fronts que estan en una situació que qualsevol dia poden lliscar cap avall, com efectivament ens va passar en alguns petits sectors. La segona part, l'excavació arqueològica. Aparentment, la pedrera no tenia massa sediment i era una comprovació quasi automàtica del que hi havia. A l'Agulla ens interessava molt per veure si hi havia algun hard ground, alguna fissura de sedimentació en la base de la pedrera. No existia, l'Agulla continuava fins a baix, i a la part baixa el que es va trobar era això a 4 metres de fondària. És a dir, hi ha un nivell d'explotació completament consolidat, uns 4 metres per sota del nivell actual, colmatat en època romana 2 vegades en 2 fases diferents, i el paviment que es trepitja es correspon al segle I de la nostra era. En els clots que es van trobar carreus en tots els estadis d'extracció. És a dir, no sabem per què ni com, els van enterrar a punt de treure'ls. Com succeeix en aquest cas, que el carreu ja està afalcat a punt per ser traslladat damunt dels corrons i desmuntat. Bé, això ens representava un problema important perquè, en primer lloc, no es pot excavar tot el clot, és un problema pressupostari, un problema inclús metodològic, perquè, esclar, el que estem trepitjant són nivells del segle I. Però, per l'altra banda, podien existir o existeixen llocs en el clot que tinguin un interès arqueològic i pedagògic per ser vistos, com pot ser aquest. El de l'Agulla no es va tractar així, i el que es va fer va ser definir un model perquè si en el futur es fan actuacions d'excavació en el clot, es puguin tractar sense alterar-ne la fesomia actual. Com és el cas de l'Agulla, en què es va desistir d'excavar-la perquè ens representava un forat massa gran i que, amb les circumstàncies de l'obra i els pressupostos disponibles, no era possible abordar-la en aquest moment. Un altre dels temes que es van fer en l'Agulla va ser la reexecució d'un georradar de tota l'Agulla que ens va demostrar que l'Agulla no sabem com s'aguanta, o s'aguantava. Estava buida. Era una closca de roca carbonatada i a dintre, res, aigua. I per sort tenia una junta de hard ground aquí al mig, i creixien arbres, però era per on es buidava. Lògicament, no es podia deixar d'aquesta manera, no es podia mecànicament cosir perquè les tensions que hagués introduït un cosit estructural haguessin pogut fer caure, haguessin pogut trencar-la. Aleshores, el que es va optar va ser, i d'això en parlaré més en el tema de l'aqüeducte, dissenyar un morter de calç determinat amb el qual es va massissar l'Agulla. Val a dir també que li vam treure més de 30 claus d'escalador del cim. La cosa també tenia vici. I aquest mateix morter de calç amb una altra dosificació es va fer servir per segellar el hard ground per evitar que ens hi tornessin a créixer pins en aquest punt. L'actuació es va basar en una actuació en el paisatge, és a dir, dintre del que era el clot, es va estudiar exhaustivament el procés geològic de formació, es va consolidar l'Agulla, es van fer les excavacions que van permetre determinar una sèrie d'elements importants i es va executar un traçat, un disseny perimetral, que és tot aquest perímetre d'aquí, que et permet visitar la pedrera, entendre l'extensió de la pedrera, perquè el clot és aquest tros d'aquí, però la pedrera arriba fins aquí i arriba fins aquí. Aleshores, es va dissenyar un recorregut molt poc arquitecturitzat, simplement fites que et van marcant un pas, i una ubicació d'uns elements de mirador en els punts crítics en els quals es pot entendre el que està passant en la pedrera. Aquest és el sistema de l'accés principal a la pedrera, que fins ara era un accés que no era massa reconeixible
atès que havies de posar-t'hi pràcticament a dins. Ara aquí, des de la zona on es deixa el cotxe, ja hi ha una conducció més o menys ordenada cap al circuit. El disseny dels miradors es va complementar. Penseu que el recorregut pel voltant de la Pedrera dura 2 hores, fent-ho a una marxa, diguéssim, portant nens i explicant les coses. Aleshores, en els miradors s'hi va col·locar al costat, en tots ells, per sistema, una pèrgola que proporciona ombra a l'estiu i a l'hivern no fa gaire res, amb uns bancs per seure que a la veritat s'agraeixen bastant. Els miradors, podeu veure que funcionen perfectament. Des d'aquests punts es pot veure perfectament tot el que passa a la Pedrera, en el Clot, bàsicament, i hi ha uns panells explicatius que informen del que s'està veient. Panells que són aquests, que no només expliquen el que hi ha a la Pedrera, sinó que també expliquen el territori de la Pedrera. És a dir, el que és molt important és saber, per exemple, encara hi ha moltes publicacions que et parlen que el transport de la pedra del Mèdol a Tàrraco es feia per la via Augusta. Bé, no és cert, es feia per mar. Perquè just aquí, darrere aquesta cala, es va trobar el moll on embarcava la pedra per portar-la cap a Tàrraco i es va localitzar un camí que pot seguir el traçat d'una antiga via que anava del Mèdol fins al mar i del mar cap a Tàrraco. I aquest és el model que es va treballar per poder conservar els forats de les excavacions i sense alterar la morfologia de la resta. És a dir, són murs de gavions, absolutament reversibles, absolutament desmuntables. La pregunta de dir si aquí se'ns acumula l'aigua, no se'ns acumula, drena. No sabem com, però drena. Aquesta roca és tan porosa que drena. O sigui, el primer que es va comprovar aquí va dir, bueno, si això ho fem així, vam tenir la sort que ens va ploure i força mentre fèiem això i res, estava sec. I passat ràpidament pel Mèdol, anem a l'aqüeducte de Tàrraco. L'aqüeducte de Tàrraco és tot un altre problema. En primer lloc, dius que l'aqüeducte de Tàrraco en realitat és això. Això és l'Especus de l'aqüeducte, que està en el Camí de l'Àngel al centre de Tarragona. L'aqüeducte, estem acostumats a parlar de l'aqüeducte quan parlem del pont, que passa a Segòvia. L'aqüeducte de Tàrraco és un cuc de 18 quilòmetres de llarg, construït de formigó, aquest trosset i alguns altres que s'han pogut anar identificant, i que vam estudiar com es va construir per entendre el que havíem de fer nosaltres en el pont, que era l'objecte del nostre treball. Es va mesurar completament tota l'estructura de l'Especus i vam comprovar que tota aquesta estructura de formigó es va construir amb 2 mides de taulons exclusivament. És a dir, els taulons es van tallar tots a les mateixes dimensions d'amplada i de llargada i una mida era per construir les parets i una altra mida per construir les voltes. De forma que un equip de treball que està treballant allà, vés a saber on, a Puigdelfí, li arriba el carro de Tarragona amb les fustes per encofrar i ell ja sap quines fustes són per una cosa, quines fustes són per una altra, i així es pot anar mantenint el modulatge perfecte de 3 peus d'amplada, els 6 peus d'alçada, etc., al llarg de tota l'obra, que el que vam comprovar en el pont era que estava executada per colles de constructors diferents que treballaven amb poca coordinació i que eren coordinades fonamentalment pels enginyers o els agrimensors en aquest cas. Bé, l'aqüeducte és un monument prou conegut, va ser objecte d'importants restauracions al segle XIX. Una d'elles, una de les coses que s'hi van fer, va ser construir-li la barana de l'Especus, que només en conservava un trosset, i aquestes restauracions van ser fetes fonamentalment per Bonaventura Hernández Sanahuja i que hem pogut identificar perfectament en el treball de recerca que s'ha fet. Bé, aquest és l'estat inicial del pont en el moment de començar les obres. Aquí havíem efectuat la tala de tots els arbres que en cas de caiguda poguessin caure sobre el pont i alterar-lo. També vam sortir els diaris que havíem destruït no sé què. Al cap de 15 dies d'haver fet aquesta tala es va produir un incendi al costat de l'autopista que va ser aturat pel tallafocs que havíem construït al voltant del pont.
Aquestes són l'estat de l'Especus en el moment de començar, amb unes reixes col·locades aquí l'any 1927. Val a dir que aquí hi havia un valor afegit, el pont del Tarragona té un valor afegit, que és un aqüeducte que es pot transitar. És a dir, a diferència del de Segòvia, que l'Especus és molt petit i no es pot transitar, o del pont d'Igart, que si tens claustrofòbia no hi pots entrar-hi, aquest és un pont que es pot transitar i que es pot visitar, però, clar, evidentment, amb l'Especus que tenia no es podia fer en condicions de seguretat. Altre aspecte que tenien era degradacions puntuals per reparacions antigues. Aquest és un pilar que va ser desmuntat per Hernández de Sanaüja i reparat de mala manera. Un problema espantós, l'aparició de plantes a les juntes. Val a dir que hi ha un aspecte que, si voleu, en podem parlar i molt, i que va ser motiu de grans discussions, i encara ho és, sobretot amb el professor José Luis González, que és de si aquest és una obra de pedra seca. Sí, però no tota. Després ho veureu, vam identificar que una de les colles que hi van treballar tenien uns picapedrers extremadament dolents i havien col·locat més formigó de calç, quasi que pedra, per suplir les deficiències de talla dels carreus. En canvi, hi ha altres zones en què els carreus estan perfectes. Bé, plantes, evidentment. Un aspecte importantíssim va ser estudiar aquest tipus de lesions, aquestes pèrdues, que en alguns casos podien ser geològiques, però l'estudi estàtic que se'n va fer per part de la UPC va demostrar que molts d'aquestes lesions eren provocades pel propi procés de construcció, de cimbrats massa ràpids, de cimbrats incorrectes, molts problemes que generaven unes patologies provocades per un procés de construcció poc acurat, que a més es confirmava pel fet que vam comprovar que havia existit un replanteig general dels pilans del pont, quan arriben al pis intermig, aturen l'obra, tornen a replantejar i els pilans del primer pis no estan exactament en la mateixa vertical que els pilans de sota, sinó que estan entregirats i corregits. Perquè, evidentment, en el moment de traçar, com que anaven amb talls verticals del pont, les unions no eren lo perfectes que volien els enginyers. Val a dir que tant en el mèdul com aquí es van realitzar aixecaments per escàner 3D de tot el monument. Aquests escàners servien tant per conèixer el monument com per després elaborar sobre la base de l'escàner els plans de manteniment, en el cas de l'aqüeducte, pedra a pedra. Bé, una altra planta, un altre vegetal dels que teníem per allà, ja lenyosos, aquest ja estava podat, però que evidentment estaven alterant. No era només un problema de flora, teníem un problema de fauna. Penseu que vam endarrerir l'inici de l'obra per aprofitar el moment de migració dels falcons peregrins, perquè teníem un niu de falcons peregrins a dintre d'un dels forats del pont, amb la qual cosa, evidentment, no es podia començar l'obra amb aquella bèstia allà i criant. I quan els del medi ambient ens van assegurar que ja havíem marxat, llavors vam poder començar a muntar bastides. Bé, aquesta és la imatge ortofotogramètrica del pont, i tot i que no és exacta, però fixem-nos que hi ha una cosa que es van veient diferents tonalitats en la pedra. Aquestes tonalitats, la fotografia no és exacta, però es corresponen amb fases, no en fases, amb contrates d'obra. És a dir, a cada tram del pont, que poden ser 2 o 3 arcs, depèn, són molt irregulars, estan construïts per una gent que produeixen la seva pròpia pedra. Al voltant del pont hi ha 6 pedreres, i cada tram té una pedra diferent, des d'unes que estan molt carbonatades i que són fantàstiques fins a unes altres que és pura sorra, com veureu. Aquesta és una imatge interior d'un dels arcs, amb les reparacions d'Hernández de Sanaüja fetes de palets de riu i pedruscall agafats amb morter de ciment ràpid, per sort. Vam trobar també reparacions fetes amb resines epoxídiques. L'excavació. Inicialment suposàvem que el pont tindria un pam de terra i poca cosa més. A la meitat del pont era cert. A l'altra meitat baixàvem fins a 4 metres, fins a trobar la base dels pilans. I amb l'agreujant que aquests 4 metres estaven plens de runa de l'obra. Carreus a mig tallar, rasquills... És a dir,
aquella zona era el taller on tallaven la pedra i l'acumulaven allà. Anàlisis biològiques, l'anàlisi estàtica pedra a pedra que va fer l'UPC. Sobre aquest treball es va elaborar després una documentació per grafiar cada una de les actuacions que s'hi feien, on es col·locaven bolons de fibra de vidre, on es col·locaven bolons de fibra de carboni, on s'aplicava un morter, on se n'aplicava un altre. L'estudi estàtic de comportament mecànic del pont, no hi entrarem, és estable dintre d'un ordre, i l'anàlisi dels processos de formació d'aquestes patologies i el treball. Una de les qüestions que hi havia aquí era molt important. L'estructura del pont, bàsicament, malgrat que he dit que hi havia zones amb morters, és una estructura de pedra seca. Aleshores, aquesta estructura de pedra seca, degut a una mala execució, deixava molts forats. El georradar ens demostrava que hi havia grans cavitats internes dintre dels pilans i de les arcades i, evidentment, hi havia, ja ho veureu fins a quin punt, una colonització vegetal. Aleshores, per una banda, teníem els estructuralistes, diguem-ho així, que ens obligaven a seguir treballant amb la pedra seca, però per una altra els biòlegs que em deien o tapes les juntes o això no hi ha qui ho salvi. Aleshores, amb el laboratori de materials de la UPC es van dissenyar fins a 7 classes de morters diferents per anar aplicant-los a cada una de les necessitats. Aleshores, el que eren les reparacions de lesions estructurals que podien provocar entrada d'aigua o entrada de vegetals, això, es van tractar amb un morter de calç aèria Pasqual, o sigui, a més, calç aèria de la marca Pasqual, amb un àrid de la sorrera Gil de Reus, amb una dosificació de 1 a 5. I pràcticament és res. És un segellat que en cas d'algun moviment, evidentment no té cap conseqüència mecànica, però ens evita que ens entri aigua. El segellat de juntes es va fer, com podeu veure en aquesta fotografia, amb xeringa. És a dir, és un segellat de juntes amb un morter de calç aèria Pasqual, també i àrid Gil de Reus, amb una dosificació 1 a 4 i aplicat en xeringa de forma que només hi ha 2 mil·límetres o 3 de morter en la junta. Aleshores, això ens permetia que, per una banda, el comportament mecànic es mantingués perquè el morter no tenia cap capacitat mecànica per absorbir cap deformació que li pogués provocar el pont, i, per altra banda, la seva densitat i la seva intensitat era tan petita que les dilatacions i el seu propi comportament no afectaven el conjunt de la massa de l'obra. En algun cas es va fer una actuació més potent, com en aquell pilar que us he ensenyat reparat per Bonaventura Hernández Sanauja, que es va penjar, es va desmuntar el pilar i es van substituir les peces mal col·locades per peces de pedra nova, pedra de Calafell, que és una pedra de les mateixes característiques mecàniques i químiques que la major part de pedres del pont, i recuperant la seva geometria inicial. En alguns llocs ens apareixien grans quantitats de morter de calç d'època romana, com pot ser en aquest exemple. Això no és una reparació, això és completament original, això és un tronc d'un arbre que hi havia aquí, amb una junta de la mala execució de l'obra, tapada de mala manera amb morter, i que no havia impedit que en el segle s'hi nasqués. Aquest és el resultat del tapat, no d'una junta, sinó d'un fons de carreu absolutament desgastat. L'altre problema que teníem era els carreus que havien perdut matèria, i veureu fins a quin punt. Aquest és un exemple dels carreus que perdien matèria, però acostant la càmera en aquest punt d'aquí, el que hi ha dintre és això. És a dir, no hi ha carreu. És només una closca de sorra compactada pels líquens, perquè un altre aspecte que es va treballar molt va ser analitzar els líquens que existien, sobretot a la cara nord del pont, que en molts casos aquests líquens eren els que estaven aguantant la pedra. Es van diferenciar els líquens perjudicials que es van eliminar pels sistemes que els biòlegs van decidir i en altres casos, evidentment, es van preservar. Clar, evidentment, que veieu, el carreu no hi és, però el que sí hi ha són les arrels que no sabem d'on venen aquestes. O el cas més espectacular, que hi ha al final de l'obra, que va ser aquest bloc d'aquí, que ja té el puntal posat, que tenia una placa que no era massa sòlida. La placa la veieu aquí a terra,
amb tot el que havia sortit al darrere, i el que hi ha darrere del puntal és això. Aquest carreu va desaparèixer per capil·laritat, per les aigües que li pujaven i que van menjar-se completament la pedra. Ara ja està degudament reparat. Actuacions ja no de tipus conservatiu, sinó ja d'adequació del monument, va ser completar les pecos fins a l'alçada que ens donaven les pautes del tros d'aqueducte del Camí de l'Àngel, les zones estocades de Opus Signinum, que et donaven l'alçada del pas de l'aigua. Es va refer amb un formigó de calç amb quementa, com podeu veure aquí. Es va pavimentar el canal, els pecos, amb Opus Signinum, a partir dels exemples que hi havia, conservant la pendent propera a l'1/1000 perquè tingués baixa velocitat, i dissortadament hem de dir que aquest Opus Signinum ja no existeix, perquè poc temps després d'acabar-se l'obra, oberta al públic i de més, algú va descobrir que era molt divertit córrer amb moto per damunt del pont. Amb la qual cosa, aquest Opus Signinum ha desaparegut. L'Ajuntament de Tarragona va trigar un any a posar unes pilones perquè no entressin les motos aquí dintre, però clar, fer el cavallet aquí dintre era bastant espectacular. Aleshores, es va recuperar el que era la tapa de les pecos, que era una llosa de pedra, es va recuperar a partir dels gravats antics, tenien les dimensions, es va recuperar amb pedra de Calafell, amb peces més o menys regulars, en les quals vam fer-hi una petita digressió, que va ser col·locar aquestes unions en cua d'oreneta, en els dos carreus. Aquestes cues d'oreneta, a veure, evidentment no estan... O sigui, estan reproduint el sistema de fixació dels carreus en pedra seca de la construcció romana, però a dintre de cada cua d'oreneta hi ha el pern d'acer inoxidable que ens fixa el bloc de pedra a la part baixa i estan tapats amb resina. Val a dir també que aquesta resina ha començat a desaparèixer, també. Però era una manera de fixar correctament aquests blocs d'una forma discreta i que al mateix temps, al passejar per aquí per les pecos, hi hagués un valor afegit de dir, escolteu-me, si esteu al Fòrum de Tarragona, veureu en les pedres unes formes de cua d'oreneta que estan buides que us han d'explicar per què servien. Doncs mira, servien per això. Servien per ser emplenades en plom i fixar les pedres. En l'extrem sud del pont es va recuperar tot l'estrep que havia desaparegut i del qual se'n va trobar tota la base. Es va recuperar reconstruint-lo amb dos fórmules d'Opus Cementicium, aquest més irregular, la part original és aquesta d'aquí, aquí ja puja una mica més, aquí es va regularitzar, es va construir la cornisa, que la cornisa al moment de construir-se, que són blocs que van de banda a banda, permetia un aspecte molt important, que era sobre la base del mur d'Opus Cementicium baix, la cornisa més ampla, et permetia replantejar les pecos amb tranquil·litat i poder-lo encofrar sense haver de muntar grans estructures de vestides ni altres coses. I, finalment, el pont ja acabat, endreçat, net, en el qual hem intentat recuperar la imatge dels gravats antics i que es veiés endreçat, conservat i procurant que la intervenció del rejuntat fos pràcticament invisible. No la intervenció en la restitució de parament en els llocs que faltava pedra. Aquesta, evidentment, és evident. Però el rejuntat es va treballar molt sagnant les juntes, patinant-les, perquè tinguessin la mínima incidència. I aquesta és la imatge molt recent d'aquest any mateix i la imatge del segle XVIII, i a partir de la comparació d'aquestes imatges, aquí podeu veure que encara es conservava els pecos. Això d'aquí és un capità de la Guàrdia Valona que va passar a cavall per damunt de les pecos en aquell moment. Doncs el millor elogi que se'ns va fer a tot l'equip que vam treballar allà va ser quan es va fer la recepció de les obres, l'Ajuntament de Tarragona ens van agafar a banda i ens van dir «Però què hi heu fet? No es nota res». Perfecte. Moltes gràcies.